estem així avui per presentar la campanya de València no està en venda, en la que estem treballant de fa uns mesos i que va encaminada a treballar aquests dos conflictes, no? El territori i l'habitatge, que a la nostra ciutat ara mateixa estan en perill. I res, portem, som més d'una vintena de col·lectius treballant en aquesta campanya i volem que culmine en una manifestació cap al maig, per al 11 de maig, dissabte, que ja anirem anunciant, però que serà un treball continu de totes les lluites en defensa del territori i tots els conflictes que trobareu al mapa que després presentarem, així com de tots els barris que estem treballant en la campanya d'aquesta ciutat, i esperem trobar un poc en vosaltres també la solidaritat, no? I l'ajuda en aquest camí.